hem sentit durant el dia d'avui en diversos espais informatius. Aquesta passada matinada, la NASA ha aconseguit fer xocar una nau contra un asteroide per desviar la seva trajectòria. L'operació és el primer assaig per defensar la Terra de la col·lisió amb asteroides. Josep Maria Mainat, molt bona tarda. Bona tarda, però abans de seguir, pots tornar-ho a llegir, això? Perquè aquestes notícies les diem així com si... Com si no fos res. Sí, torno a dir i ho matitzarem, a veure. Aquesta matinada, la NASA ha aconseguit fer xocar una nau contra un asteroide per desviar la seva trajectòria. Anem per parts. La nau ha estat 10 mesos viatjant per l'espai per aconseguir xocar contra un asteroide de 160 metres. Això serà molta punteria. Molta. Sí, l'has d'encertar molt, Perquè aquest asteroide està a 11 milions de quilòmetres de la Terra. Que Déu-n'hi-do. Per tant, quan aquella gent es va alegrar tant en el moment que van veure que havien fet, és lògic. Han estat mesos i mesos i mesos, i aquestes coses poden sortir bé o malament. Per poc, perquè un asteroide de 160 metres no és gaire. És molt petit. Sí, i a 11 milions de quilòmetres. Clar, I a més a més, en un moment determinat ja no es pot controlar des de la Terra, perquè hi ha molta diferència entre arribar i tornar a les ordres, més de mitja hora. Per tant, ha d'anar sol. Clar. Ell ha de tenir la càmera i anar mirant si va bé, i col·locar-se, i dir, mira, ja el tinc, i es tractava d'estavellar-se a tota velocitat. Quanta més velocitat millor, i ara parlarem per què. Per veure'l, no? No, per defensar la Terra de la col·lisió d'asteroides. Per tant, hem de tenir por dels asteroides. Exacte, i finalment se n'ha donat als científics, la NASA i les empreses espacials, de que el pitjor que ens pot passar a la Terra, i pot ser molt bé que ens passi, és que ens caigui un asteroide pel cap. I si ens caiga un asteroide pel cap, com aquell dels dinosauris, que va destrossar la Terra, va canviar totalment l'evolució de la biologia terrestre i va carregar-se tots els dinosauris, i molt més que els dinosauris, no? Doncs bé, aquell asteroide, perquè era un asteroide, no? Tenia 12 quilòmetres d'amplada. 12 quilòmetres, no és una cosa excessiva, oi? Però viatjava a 72.000 quilòmetres per hora. I els científics calculen que l'impacte... Mira, em posen música, m'agrada. Carai. L'impacte va ser de més de 100 milions de megatones. Un megatona és una forma que tenen de mesurar l'impacte de les coses. Per entendre'ns, la bomba nuclear que va destruir Hiroshima només tenia, entre cometes, oi? Només? 15 quilotones, és a dir, una sisena part d'un megatona, vale? Per tant, no estaríem parlant de que hi havia 1.000 bombes nuclears o 2.000 bombes nuclears, no. En aquell moment que es va produir aquest cataclisme, era 6.000 milions de bombes com les d'Hiroshima que hi ha totes al mateix punt de la Terra. Ui, quina angoixa, per favor. Això és un asteroide de 12 quilòmetres, val? I, esclar, adeu dinosaures, adeu totes les espècies, i estem parlant, ja et dic, d'un asteroide, n'hi ha de molts més grans, diguéssim. A veure, no ens espantis, això pot passar a la realitat? Perquè nosaltres hem parlat amb experts i en teoria diuen que no. Bueno, que no pot passar els propers dies, no, però que no pot passar, no. És a dir, això si no, perquè fan l'experiment, no? Això de que una pedra grossa ens enxampi passa cada... D'aquestes tan grosses, passa cada pocs milions d'anys. Però ja he dit que d'això ja en fa 66. Vull dir que vés a saber, no? Anem tard, no? Entendres? Ara bé, d'altres pedres, de totes mides, de 100, de 200, que poden fer molt mal, fins de 30 metres poden fer molt mal, contínuament cauen a la Terra. Però contínuament. Moltes exploten a l'aire, i això apaivaga una mica els resultats perquè es converteixen en pedres més petites i tal. Però mira, un exemple recent, quan diem recent vull dir en l'escala còsmica, oi? El 1908. Ara fa una mica més de 100 anys. Sí, exacte. Un meteorit d'uns 100 metres, com un camp de futbol, oi? Per entendre'ns, va caure sobre el riu Tunguska, a la Sibèria, amb la força de 1.000 bombes d'Hiroshima. Que Déu-n'hi-do, O sigui, 100 metres, 1.000 bombes d'Hiroshima. Home, esclar que Déu-n'hi-do. Tots heu vist el que va fet la bomba d'Hiroshima amb una sola bomba, no? Ara m'hi de 1.000, oi? No ho volem imaginar. No, doncs llavors aquest meteorit va arrasar més de 2.000 quilòmetres quadrats i va cremar gairebé 800 milions d'arbres. Afortunadament va caure al mig de Sibèria. Això és una sort que tenim, que caigui al mig de Sibèria. Si cau al mig del mar no és fotut, perquè crearà uns tsunamis devastadors, encara serà pitjor, no? Però bé, si arriba a caure en un centre metropolità, doncs estaríem parlant de milers de bombes d'Hiroshima, milions de morts, etc. No? Vos voleu imaginar què passaria si caigués sobre Barcelona? No, posis no. Per exemple, no, al bell mig d'aquest edifici de Catalunya. No, Mainat, no t'hi posis, no. Molt bé, per posar, escolti'm. Va, d'acord, imaginem-ho. Va, imaginem-ho, vinga, va. A veure, vols música de cataclisme? No sé per què ric, No riguis. Faria qualsevol cosa menys riure, però bé. Sí, música de cataclisme, sí, ara, vinga.
Armageddon. Armageddon una mica sí, eh? Per començar, només amb la força de l'impacte inicial, tot l'Eixample quedaria immediatament destruït, desbocinat, vaporitzat, i el meteorit deixaria un cràter de 3 o 4 quilòmetres de destrucció total. Molt bé, comencem bé. Sí, sí. De fet, les persones a les quals es caigui el meteorit a sobre, per entendre's, podrien considerar afortunades perquè no se n'adonarien del que ha passat. Si has de morir, més el morir de cop. Es desintegrarien fulminantment, Però això seria només el primer impacte. Ja, i això et sembla poc, no? No, perquè veuràs, immediatament després de l'impacte, immediatament després, en pocs segons, l'ona expansiva, ja heu vist algunes pel·lícules que respon a la bomba atòmica, l'ona expansiva radialment s'escampa i, bueno, per tot Barcelona, amb una intensitat que enderrocaria la Sagrada Família, la catedral, el monument a Colom, la Torre Glòries, tots els edificis, l'Hotel Arts, la Torre Mafra, i vaja, com si estiguessin fets de paper fi, és a dir, és una destrucció total. Barcelona quedaria totalment arrasada. Però un moment, això no és tot. No, sí, encara pitjor, vinga, va. Vinga, encara pot empitjorar. La immensa quantitat de materials explosius expulsats cap a l'aire, a causa d'aquesta explosió, tornaria a caure i provocaria una pluja de milers de roques incandescents, com una gran tempesta de foc, que incendiaria i destruiria una àrea d'uns 30 quilòmetres a la rodona. No només quedaria Calcina de Barcelona, sinó també Badalona, l'Hospitalet, el Masnou, Premià, Mataró, Cerdanyola, Mollet, Sant Cugat, Sant Boi, Castelldefels, Sitges, Terrassa, Sabadell, Martorell, etc. Estic veient una pel·li fatalista d'aquelles de Netflix, Però pensa que això va passar el 1908 a Sibèria. Val? Un dia que explicava això dels 30 quilòmetres, un senyor em va dir, escolta, jo soc d'Esparreguera, que està a 40 quilòmetres. A mi no em toca, no? I vaig dir, doncs miri, sí, perquè això aniria acompanyat de terratrèmols i d'uns tsunamis devastadors. O sigui, els tsunamis dels dinosaures, diu que les onades potser feien 1 quilòmetre i més d'alçada. O sigui, estem parlant que llavors totes les costes arrasades. És a dir, en realitat, a Hiroshima van morir prop de 100.000 persones, van morir a Hiroshima, doncs imagina't 1.000 bombes com aquesta. A una ciutat com Barcelona, milions de morts, i sobretot el més greu és que deixaria el país desballestat. Home, tu diràs. Les seves infraestructures totalment inutilitzables. Una desmoralització total i trigaríem moltes dècades a recuperar-nos, possiblement unes quantes generacions. Val? I això va passar el 1908, que com dic en el calendari, doncs, fa 4 dies. Per això que s'hagin pres en sèrio que si passa això, sapiguem evitar-ho, doncs és molt important. Però això pot passar? O... Sí. Més del que us penseu. Mira, tu. Hi ha més pedretes d'aquestes, aleshores, que ens passin a prop. No, a veure, la NASA, diguéssim, fa uns anys va fer una cosa que en diuen de Planetary Defense Coordination Office. Què vol dir? L'Oficina de Coordinació de la Defensa Planetària, que sembla el nom d'un organisme de la sèrie Star Trek, un nom així. El nombre d'asteroides que han identificat des de llavors, que s'han dedicat a classificar-los i identificar-los, els classifiquen per la mida, per la distància que passen per la Terra, per lo perillosos que són i tal, uns 30.000 en total. I d'aquests que ells anomenen potencialment perillosos, o sigui, que podrien impactar, 1.415. Que escolta'm, que no són pocs, Que al costat de 30.000 dius, hosti, són pocs, però 1.415 tu diràs. Però dels asteroides aquests grans, com hem dit abans, que fan més d'1 quilòmetre, els tenen pràcticament tots vistos, perquè són grans, precisament, oi? Ara, d'aquests que tenen menys d'1 quilòmetre, no? Que tenen 100, 300 metres, una cosa així, que poden fer molt mal, només se n'han descobert un 20 o un 30%. Amb la qual cosa, què vol dir això? Que hi ha milers d'objectes al cel que ens poden agafar per sorpresa. Ara bé, si ens agafen per sorpresa, doncs, si la seva trajectòria coincideix amb la Terra, oi? Doncs aleshores, ho sento, però el nostre planeta pot provocar un cataclisme. Però què hem de fer, aleshores? Resar? És la solució. La fe. Qui vulgui resar, que resi. Però, ja veig que tu no. Però, com sempre, qui ens pot salvar? Va, qui ens pot salvar? De què parla aquesta secció? La ciència. La ciència, home. Esclar que sí. Escolta, hi ha un senyor que es diu Neil deGrasse Tyson, que és un prestigiós astrofísic i un gran divulgador científic, que va fer una reflexió molt interessant. Jo, com que no tinc la veu una mica així, no gaire maca avui, et fa res llegir-ho tu, Òscar, posant una veu de prestigiós divulgador científic americà. A veure com és aquest registre, aquest matís, noi? Veu de prestigiós divulgador científic, No sé quina és aquesta veu. No ho facis informatiu, Creu-t'ho així com si fos un científic que guanya un Nobel. Però ha de ser solemne perquè és molt important aquesta. Els dinosaures no tenien un programa especial i per això ja no són aquí per parlar d'aquest problema dels asteroides. Correcte. Però nosaltres sí que hi som. I sí que tenim el poder de fer-hi alguna cosa. Jo no vull ser la vergonya de la galàxia. Tenir la capacitat de desviar un asteroide i al final no fer-ho i acabar tots extingits. Si passés això, seríem la riota dels aliens del cosmos. És veritat.
Això ho va dir, i és veritat. Però com que no volem ser la riota dels aliens del cosmos... Volem seguir vius, que doncs la NASA i altres agències espacials s'han arremangat i per intentar esquivar aquest possible perill d'un impacte. I com es fa això? Doncs desviant-los quan veiem que s'acosten perillosament. I què? I envies una bomba, com passa a la pel·lícula Armageddon? Això no, no? Res de bombes. La manera més escaient, després de desestimar moltes altres coses, oi, és enviar-hi un objecte pesat, de mitja tonelada, que és el que hem fet aquesta nit, contra un asteroide, i amb aquest impacte desviar-lo una mica, uns centímetres o mil·límetres, però que amb el temps això canviarà la seva òrbita i anirà contra la Terra. Escolta, hi han hagut moltes proves abans de decidir-se per aquesta de tirar el petardo cap allà, El petardo cap allà, és el resum. No és cap petardo, és un coet, és un coet, és un conceguet. Per exemple, hi ha una de les idees que hi havia, de les més atrevides, és una d'un tal Sung Wok Pai, que era un graduat del Departament d'Aeronàutica i Astronàutica del Massachusetts Institution of Technology, o sigui, poca conya, vale? Aquest Sung suggereix que es pinti mig asteroide de color blanc reflectant. Un moment. Val. M'ho prenc seriosament. Per unes lleis de la física, que ara no ens entretindrem, al reflectir amb més intensitat la llum solar a una banda que a l'altra, la superfície pintada es produiria una fuita d'unes partícules que es diuen fotons, i aquest desequilibri crearia una petita quantitat de força que faria desviar lleugerament l'asteroide i amb el temps suficient l'allunyaria i tal. Val? I com pintaríem l'asteroide? Com arribem fins allà i podem... com el pintem. El Sung suggereix llançar-hi des d'una nau una sèrie de grans boles de pintura, com les dels canons de joc del paintball. Això m'ho estàs dient en sèrio? Ningú s'ho ha pres gaire. Home. Però jo ho trobo interessant. Bé, la NASA va dir no. Que estrany. Experiments com aquest, no. Llavors, va haver-hi un altre, que aquests el van estudiar més, que és que escalfar la superfície de l'asteroide, un punt de la superfície de l'asteroide, amb una sèrie de naus equipades amb miralls orientables. I això el mateix. Aquests són uns investigadors de la Universitat. Però saps què hem de fer? Posar una nau... Espera, de la Universitat de Glasgow. Que es deia Massimiliano Basile, que no té res a veure amb el senyor del Telecinco. Val. Van calcular que de 10 naus equipades amb un miralls totalment de 20 metres, orientats completament al Sol cap a un mateix punt de la superfície, l'escalfarien uns 2.000 graus. I aquesta temperatura seria suficient per vaporitzar una part de la superfície, el mateix de sempre. Aquests gasos crearien una força de propulsió. L'únic problema que hi ha és que si es tractés d'un asteroide més gros, necessitaria una quantitat exagerada de naus. Una roca com la dels dinosauris demanaria 5.000 naus, o totes equipades amb miralls, orbitant l'asteroide, mirant de no xocar les unes amb les altres. Però una pregunta, ells abans de fer aquesta proposta no podrien pensar el que implica? Abans de proposar-li això a la NASA? Bé, això, com deia l'Eugenio, oi? Com ho deia? Sí. ¿Hay alguien más? Exacte, ¿hay alguien más? Oi? Doncs sí, alguien más és això que hem fet ara. D'intentar desviar-lo mitjançant un bon cop. Val? El que passa que això d'avui ha sigut una petita prova. Aquest asteroide que han apuntat no té cap perill per la Terra. I, a més, han estat molt temps estudiant els asteroides i mirant de veure quin seria el millor. Això són dos asteroides que orbiten un al costat de l'altre. És com si un fos la lluna de l'altre i l'altre fos la lluna de l'un. Aleshores passa que cada pocs dies un passa davant de l'altre. Per tant, es pot veure des de la Terra amb un telescopi quan dura l'òrbita d'aquests dos asteroides. Aleshores, ara, després de l'impacte, durant uns dies, miraran aquesta òrbita, com que l'impacte ha costat el més petit cap al més gran, vol dir que l'òrbita serà més petita i girarà es mourà més ràpid. Per tant, si ara veiem que l'òrbita realment s'ha escurçat, en 2 segons o en 2 minuts o el que sigui, vol dir que sí, que aquest impacte de 500 tonelades contra un asteroide pot desviar-lo. Per tant, anirem fent més proves successives, no? Sí. Si un dia realment ens trobéssim amb un asteroide que és un perill per la Terra, el primer és que molt abans... T'anava a dir això, clar, tu ho has de descobrir molt abans, perquè si el mous uns mil·límetres, l'has de moure molt lluny en l'òrbita perquè aquests mil·límetres es converteixin en quilòmetres quan arribi a prop de la Terra, perquè si no, clar, no el mous prou. Ja, però sobretot tinc en compte que si sabéssim que d'aquí a 30 anys, per dir una cosa, hi ha un asteroide molt perillós que pot xocar amb nosaltres, a veure, tot el món es posaria d'acord i posaria tots els recursos necessaris per intentar evitar-ho. Per tant, és qüestió de temps. Com més temps tinguem, millor. Ara, si ve un asteroide de 12 quilòmetres... Molta nau, molt disparo hauríem de fer per desviar. allò no ho De mous. totes maneres, l'asteroide més perillós que s'ha dit fins ara, que es deia Apophis, durant uns anys es va dir que hi havia perill. Aquest passa regularment, ens ve a visitar. El 13 de... i divendres.
D'octubre? No, d'octubre no, de l'any que ve, passarà molt a prop. Ah, 2013, eh? Sí, passarà molt a prop. 2013, dic jo, 2023. 2023. No sabem ni en quin any vivim, Endavant, Va dir 13 i ara pensava 13 de 2023. No, el 13 d'octubre del 2029. Passarà relativament a prop. Però diuen que sembla ser que no ens tocarà. O sembla ser, esperem que l'hagin encertat, No m'agrada, sembla ser. El 38 passarà tan a poc que creuarà inclús algun satèl·lit d'aquests de comunicacions que tenim per allà dalt. Vale? I com que no en té prou, tornarà a passar el 68. És a dir, que és un d'aquells que ens va visitant. Perquè els asteroides donen la volta al Sol amb una òrbita que es creu amb la de la Terra. Per tant, ens hi anem trobant. Bé, de moment ara han fet uns càlculs últims, i com tu dius, esperen que hagin sortit bé, i diu que els propers 100 anys no hi ha cap perill de que cap pedra ens faci gaire mal. Oh, però segons tu, si som eterns, si podem ser eterns, i la vellesa és una malaltia que es pot curar, ho viurem. Bueno, però si tenim temps, potser tindrem temps d'anar-nos a mar, com diu el... Això sí. De moment hem fet aquest experiment, de moment han aconseguit encertar-la i tocar-lo, i per tant xocar, i ara cal veure, mesurar quan han aconseguit moure l'asteroide per veure com evoluciona la seva I òrbita. és una fita tecnològica històrica. Clar, perquè encertar-la amb 10 mesos de viatge no és com quan a vegades, fins i tot en un partit de bàsquet, que llences la pilota a 6 metres i dius, on ja l'he encertada? Doncs aquí no, 10 mesos de És un viatge. esforç col·lectiu, també, de moltes estacions. Doncs, com dèiem, la ciència serà qui ens salvi, si és que hi ha un problema com aquest. Josep Maria Mainat, moltes gràcies. Bona tarda. Gràcies, estimat. Adéu-siau. 25 minuts i seran les 7 de la tarda. Ara tornem. A la tarda de Catalunya Ràdio passen coses com aquestes. Som-hi amb la primera part del titular. A plena nit rebem una informació sobre crits a una zona boscosa. I pel que se sent, sembla que algú està fent un ritual satànic. Ai, quins nervis. I el nostre equip d'investigació no podia quedar-se quiet. És Montcada i Reixac el Hawkins català? Doncs fins que no surti una persona de Montcada i Reixac, escolteu una cosa, Aviam. no acabem la secció. Ara? Estic preocupadíssim. 93 201 7474. Què, David, truca algú o no? Uita! Agafa telèfons? Acaba d'aixecar telèfon. Ai, ha agafat un telèfon. Ai, ai, ai. Enric, bona tarda. Bona tarda, què tal? Des d'on truques? Des de Montcada. El supervivent! Ens supervivent! ens confirmes que Montcada és a lloc i que esteu tots bé? Estem tots bé, estem tots a lloc. De 3 a 7, la tarda de Catalunya Ràdio. Amb Òscar Fernández i Elisenda Queralt. Passen 7 minuts de 2:15 de la tarda. Estimada Llum, molt bona tarda. Què passa, guarres? Què vol dir que passa, guarres? Escolta'm. Cada setmana ens saludes d'una manera fort. diferent, però guarres encara no ens havies dit. Bueno, és bonic. Saps què Sí? passa? Un altre dia super a prop del micro, Un altre dia és que t'estan fotent Tot el bronca. dia Saps què xuclant. passa? Que volem connectar amb el Parlament i, clar, a la continuïtat quedarà gravat Bona tarda, guarres, vale. i la nostra salutació al Parlament, que és la cosa més antagònica de la història. Bé, escolta'm, no. Què està passant ara al Parlament? Debat Com de que què està política passant? general. Debat de política general, vale. Que no te l'has mirat abans de venir? No, el problema és que no m'han convidat. Ah, amiga, amiga. És broma. Encara t'hi convidaran. Escolta'm, de què parlarem avui? De què xerrarem? Doncs avui farem la seccioneta de sempre, però bueno, parlarem... Avui l'he fet bastant random, la secció. Què vol dir bastant random? Bueno, A veure. sempre és bastant una mica Què vol random. dir random? A veure. No sé, que avui he posat una cosa que m'ha passat avui. Ja està, una cosa d'última hora. Una cosa d'última hora? Sí, ho has canviat, eh? Bueno, Però no farem llum, foc, destrucció? Sí. I avui s'ha d'avisar que he posat separadors. Ui, Compte. perfecte, la llum ha posat Enric, separadors. estàs a punt, que ha Perfecte. posat separadors, eh? Posem llum, comencem amb la llum? Yes! Vinga, Comencem llum. amb llum. Llum, foc, destrucció, comença amb llum. Quina és la llum d'avui? Doncs mira, avui vinc a recomanar un director de cinema i de sèries conegudíssim, però que, en plan, no està de menys nombrar-lo, perquè, mira, si algú no l'ha vist, té molt de mal gust, i les seves sèries són una passada. Parlo de Ryan Murphy, autor de Glee, American Horror Story, Ratchet, Halston i Home, moltíssimes més. has tocat Glee, M'has tocat. Quines heu vist vosaltres d'aquestes? Glee. Glee, eh? De fet, a Eufòria, oi que veu versionar un tema de Glee? Sí, la de... Si mal no recordo. Na. Com era? És que no Mira que els agrada cantar, eh? A la Ja, vida, ja, està ja. a punt d'arrencar-se. L'estava punxant, La llum l'estava està a punt punxant. d'arrencar-se. A veure, fem un blanc que canti la llum. No, això és un extra. No. Ni no em És un paguen normal. per venir Era a de cantar. Don't stop the music.
Correcte, Don't Stop the Music, la versió de Glee. Don't Stop Believing. Ai, perdó. Don't Stop Believing. Ja ho faig jo. És que ja ha passat un temps ja d'això del Sant Jordi. Va, vens a reivindicar aleshores aquest director? Això, vinc a reivindicar aquest director, que, o sigui, és el director de les fantasies, dels maricons i de les bolleres d'aquests últims 20 anys. O sigui, és que és meravellós. Jo sobretot recomano American Horror Story, que òbviament jo era la tia que amb 14 anys anava amb la samarreta de Normal People Scare Me. En plan, si no heu vist American Horror Story, és que és meravellosa aquesta sèrie. I també recomano un montón Pose, per conèixer com una versió així... Pose, yes, és meravellosa. Una versió bastant dramatitzada de com vivien les persones queer a Nova York als anys 80, però també amb matisos molt realistes i, no sé, em sembla superinteressant aquesta sèrie, és meravellosa. De plorar, de riure, de plorar rient. És com una cançó de la Rigoberta Bandini. Anem a dir foc. Som-hi, nenes. Que la calle bota fuego, fuego, falla, falla, fuego, fuego. És que encara ho estàs posant més difícil. Ara hauríem de fer foc, però deixa'ns fer una pauseta de res. Fem un parèntesi perquè hem d'anar al Parlament de Catalunya. Fem una cosa, perquè no donem la benvinguda al Parlament a Martí amb aquesta música? Sí, home, amb aquesta música no té cap problema, Martí Ferrero, per amb aquesta música. Fem-ho. Martí Ferrero, Parlament, bona tarda. Hola, bona tarda. Que no tens cap problema amb aquesta música? Me l'hauries de deixar escoltar. A veure. Tengo para comprar la competencia. Yo fui mi movimiento entero con su Jo crec que no és l'estil de Martí Ferrero, però, escolta'm... Mai se sap. Sí, em coneixes prou. Ho has endevinat, sí. Però vaja, escolta'm, endavant, eh? No, i tant, si s'ha d'escoltar tot, clar que sí, Martí. Amb aquesta música es pot fer perfectament la connexió, perquè de fet no et demanarem que facis de crític musical, sinó que ens expliquis què està passant aquesta tarda al Parlament de Catalunya. Van passant els diferents grups parlamentaris, recordem que ho hem deixat amb Salvador Illa refusant les propostes que aquest matí havia fet el president de la Generalitat, Pere Aragonès. Què més ha passat aquesta tarda al Parlament? Doncs està passant que, sobretot la proposta de Pere Aragonès de fixar una data i unes condicions per un nou referèndum d'independència a Catalunya i després negociar-ho amb l'Estat a Madrid, està recollint pocs suports, perquè el no previsible del PSC s'hi ha afegit el de la CUP. La CUP ha considerat que no és una bona solució, no és una solució viable, perquè asseguren que la resolució del conflicte polític entre Catalunya i Estat mai trobarà com a marc de resolució la taula de diàleg, de manera que s'hi han mostrat molt i molt escèptics. Han defensat la internacionalització del conflicte, per bé que la CUP planteja com a solució definitiva la celebració d'un nou referèndum, però diuen que forçat per la pressió internacional, no per la negociació i el pacte amb el govern espanyol, que consideren que és una perspectiva absolutament forassenyada. A banda d'això, doncs estan intervenint els comuns, la presidenta del grup d'en Comú Podem, Jèssica Albiach, que ha donat un no a la proposta d'escut social per pal·liar els efectes de l'escalada descontrolada de preus, considera que queda curta, és un colador i no s'ha pactat amb els agents socials, amb els sindicats, i pel que fa a la proposta en l'eix nacional, el referèndum pactat, doncs s'hi ha referit amb una mica de sornegueria, perquè li ha dit al president Aragonès benvingut a una proposta que els comuns ja defensàvem fa 5 anys. Aquí s'hauria de fer una puntualització, perquè els comuns sí que és cert que plantegen com a escenari de resolució la celebració d'un referèndum, però sempre han defensat que hauria de ser un referèndum per validar un pacte, un acord, no pas una ruptura. De manera que aquí hi ha un matís important. En tot cas, han dit que no pensen fer de cascos blaus de força d'interposició entre les baralles d'independentistes. De moment, doncs, el debat transcorre per aquests viaranys. Recordem que un dels punts d'interès d'avui és sentir Junts per Catalunya. Encara no han intervingut, ho faran més tard. Qui queda després dels comuns? Doncs ara em faràs fer memòria, els comuns, després... a veure... Després d'haurà venir Ciutadans, Partit Popular, el PP... i tanquen els grups que donen suport al govern, que són Junts i Esquerra. Per tant, ens anem al vespre, molt al vespre. Hi ha molta expectació per la intervenció del president del grup de Junts, Albert Batet, i per la resposta que pugui donar doncs, aquesta proposta de pacte de claredat, negociar amb el govern espanyol un referèndum que tingui al darrere el consens majoritari de la societat catalana,
per fixar una data i establir unes condicions que entenc que serien condicions de l'estil marcar un terra de participació i un mínim de vots favorables a partir dels quals el referèndum es pogués considerar vinculant. Molt bé, doncs de moment les propostes del president Pere Aragonès estan recollint més aviat nos i no gaire entusiasme, i queda per sentir Junts per Catalunya, que forma part del govern i que per tant hi ha certa expectació per saber com reben aquesta proposta. Això serà però fora de l'horari de la tarda i per tant serà el Catalunya Nit amb en Kilian Sabrià quan podrem sentir aquesta resposta de Junts per Catalunya a les propostes del president Aragonès. Martí Ferrero, des del Parlament, gràcies, bona tarda. Moltes gràcies i endavant amb la música. Vinga, sempre. Adéu. Llum, escolta'm, recuperem, si et sembla, el foc després d'aquesta connexió amb el Parlament? Clar que sí. Vinga, va, Però que som-hi amb el fuerte, foc. no? Que la calle bota fuego. Què? Som-hi. Fuego, fuego. Bueno, avui a foc em cago en el conductor que no m'ha deixat entrar al bus després d'estar mitja hora esperant-lo. Per què no t'han deixat entrar? Jo t'ho explico, mira, sincerament, o sigui, jo espero que aquest conductor avui dormi fatal i li entri una com es diu en català? Una panerola. Una panerola. Dintre per la boca. O sigui, Carai, un dia. això ve de gust, no és broma. La cosa és que jo estava sola allà esperant mitja hora a la parada. M'hi van passant els avis, van venint, i clar, jo m'aixeco perquè se sentin tranquil·lament allà. Clar. Òbvio. Jo em quedo dreta tranquil·lament i aleshores arriba el bus, mitja hora després. O sigui, allò estava rebussat de persones. I veig el bus i estava ple de penya. O sigui, ple, estava a rebentar. I aleshores he deixat passar primer els avis i s'han quedat allà a l'entrada estancats. I dic, bueno, igualment entraré i els hi demanaré, ei, no sé què, que el conductor m'ha dit que esperi el següent, que passava d'aquí mitja hora. I tu no li has dit, escolta'm, és que jo era la Clar, primera? jo li he dit, no, és que porto mitja hora esperant i, a més, en plan, puc entrar per la porta de darrere del plan. I no t'ha deixat? Porto la T trimestral, bitch. I m'ha dit que no. No? Em sembla fortíssim. De vegades Fa molta ràbia, passen perquè a més, quan aquestes estàs esperant l'autobús, Clar. a vegades és perquè no poden deixar-te entrar o perquè va a tope, però quan veus que has de tornar a esperar que vingui el següent, I fa ja no molta només ràbia. això, sinó que sembla que la gent a vegades premiem les conductes dolentes, perquè la Llum, en aquest cas, ha deixat passar la gent, ha deixat seure la gent, ha deixat entrar la gent primer al bus i després t'acaben castigant per ser bona persona. Ja, això el pobre conductor no ho sabia. Sí, bueno, però escolta'm. Ja, però ja. Els avis sí que ho sabien. Home, haguéssim pogut dir alguna cosa, Oh. aquesta criatura ens ha deixat passar. Ja, però bueno, no passa Estava imitant un avi, ara. Van a la seva. Bueno, en fi, el foc per aquest conductor... Mira, anem a dir una cosa, no és que sigui mala persona, sinó que ha actuat com una mala persona. No el sentenciem. Com a mínim no li ha dedicat la destrucció, la llum. Exacte, Que és ens queda la pitjor que el destrucció foc. El encara. foc no és gaire bo, però la Home, a destrucció veure. encara és A pitjor. veure, li he desitjat que li entri una panerola destrueix per la segur. boca. El foc sí, però la destrucció et destrueix. La panerola no. No està tan malament, No, podria ser pitjor. Podria ser molt pitjor que una panerola dintre la boca. Ah. Per tant- L'altre dia estava cagant i hi havia una al terra. Ai. Estaves al lavabo. Estava al lavabo. Cagant, pot Bueno, ser, estava d'acord? cagant, és el que hi ha. Ok. Aleshores hi havia una Perdona, panerola. com dieu ara els jovens? Bueno, a veure, per favor, què és això? Tu dius oc? Cadascú diu el que li surt de la Pepa. Oc. Aleshores, hi havia una panerola pel terra i jo, bueno, doncs m'estava eixugant en aquell moment. Va ser heavy. I què va fer la panerola? No, Saludar-te, en portar-te algun el moment va paper? fer però jo em vaig quedar flipant. La germànica, perquè tu vius a Barna. Ai, Aquestes no són les visc a germàniques. Barcelona tant de bo pagar un lloguer. Però, bueno, això. Anem a foc o no anem a foc? A destrucció? No, destrucció Ai, toca. és veritat. Ai, tia, Has fet destrucció. llum amb el director de Glee, que Sí. amb Ryan Murphy. Has fet foc amb el conductor d'autobús i et toca destrucció. Va, som-hi. Som-hi tot! I avui a destrucció... Ah, hi ha temps. Avui a tens temps, destrucció... tranquil·la, que tens temps. Sembla l'Ada parellada. Sí, és una mica, Que jo eh? li faig un gest i en lloc I ella ho d'interpretar-ho explica diu en antena, sí. que Sí, tinc sí, sí. temps, La que llum tinc també, sí, A sí. veure, temps. abans, millor dir-ho abans que quedar-me calladíssima. Intentar No, entendre. sí, sí. O no, o És no. veritat. T'he dit, calma, La perquè mira, Lisenda. et queden 9 minuts. Meravellós. Doncs avui vinc a construir en vez de destruir. Carai. Aleshores, avui vinc a construir espais de la ciutat, espais de meditació, espais de, després de tu fer la teva classe, espais de tu després de treballar a l'hora de dinar, tu puguis venir amb el teu tàper, tu puguis venir amb els teus cascos, amb el teu portàtil, i estar o tranquil·lament meditar en silenci, coses d'aquestes. Per què? Per què?
perquè és suficient de pagar 4 euros per un cafè, i que et puguis fer el tàper allà sense aquest, en plan, amagada, perquè no et vegin, que a mi em passa això. I, a més, la majoria de llocs així són com això, que has de pagar una pasta per estar por ahí. Aleshores, jo proposo d'una espècie de gimnàs, cafeteria, biblioteca, hotel, on tu puguis pagar mensualment i estar, doncs, en una terrassa fent el teu tàper. I, doncs, sí, així hi ha més opcions, no sé. O sigui que seria com una espècie d'espais de pícnic al mig de les ciutats, el que proposes. Sí, aleshores també, jo he dit pagar mensualment, però també, clar, també. Però per les menys businesswomans vinc a dir que podria ser un espai així com més cooperatiu i autogestionat. O sigui, vinc a dir que el servei, en plan, els cafès ens els podríem servir entre nosaltres, m'entens? O sigui, tu vens allà, tu estàs una hora dinant, perquè després has d'anar, doncs mira, com jo avui a la ràdio, saps? Doncs després fas mitja horeta de servir cafès, de fer els lavabos, de fregar la sala tranquil·lament. És una cosa que ens ve molt de gust per desconnectar, fer lavabos i servir cafès. Digo, jo crec que sí, potser sí. Digo. Hi ha sales de... I tant. Hi ha sales de festes d'aquestes infantils, festes d'aniversari, d'aquestes chiqui-parks, d'aquestes, que hi ha algunes que el que fas és llogar la sala i el compromís és que després la deixes neta. I llavors després l'has de deixar neta. I per tant, quan acaben, els pares dels nens que han estat convidats, quan acaben, diuen, molt bé, ara té una escombra, això m'agrada. I vinga, entre tots ho deixem net. I recollim tot, una escombra, l'altra frega, i llavors allò queda... Ole. Cooperació entre tots els pares. Quan acaba la festa els nens s'ho han passat teta, llavors els pares netegen. Això està bé. Això ho podria fer també a grups d'amics que venen a casa. Mira, això també una bona m'agradaria. idea a adaptar, també. Tinc un grup d'amics que ho fa molt, i tinc un altre grup d'amics que no ho fa tant. Escolten el programa? Però no sabran mai quin dels dos grups és. Bé, sí que s'ho imagina. Els que recullen i els que no recullen. Donaré escombres. I on posaries aquests espais? Haurien de ser espais verds? No, estarien com cafeteries, doncs pel centre, tranquil·lament. Sí, que tu entres amb una targeteta com al gimnàs i ja està. A veure, potser no tan sofisticat, no? Perquè tampoc hi ha tant de pressupost. Hi va haver l'època que es van posar de modes els llocs per anar a fer migdiades. Però pagaves una quantitat per fer una mitjoreta, una hora de migdiada. Però això existeix? Això ja va sortir un restaurant com a mínim existia, ara no sé si encara existeix, però hi havia llocs per fer la migdiada. Mira, si hi ha algú més ràpid que jo, si sabeu d'algun restaurant d'aquests o bar que digui, com els que diu l'Òscar, que pots fer-hi la migdiada, sisplau, truqueu al 93 201 7474, 93 201 7474. Jo sé que hi havia un restaurant, aquesta setmana passada va ser notícia, que tu pagues i després pots fer una migdiada d'una hora, crec. Digo. Diria que sí. I després hi ha els buy hours, que tu pots llogar a un hotel per hores. No sempre amb finalitats de descansar. Òbviament. Però sovint sí. Però clar, seria un altre concepte, no?, el que oferiries tu. Total. Li has pensat nom? Bueno, jo crec que seria com una biblioteca, ja està. O sigui, que les biblioteques hi haguessin com sales de meditació, com, en plan, sales més com per menjar, i ja està, saps? Perquè si de sobte treus al mig de la biblioteca el tàper amb els cigrons i amb la forquilla i tu allà clenc, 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 pues clar, pues potser la gent està una miqueta cremadeta de tu. Sí que és veritat que a la ciutat de vegades tens un tàper i dius, ara m'ho foto, això. En una cantonada has d'anar a un parc. Has d'anar a un parc, no sempre ve de gust. Passa que, clar, si plou o fa fred... Ve molt de gust anar a un parc. Al febrer, a mi només gens de gust anar al parc. Saps que a Edimburg vaig descobrir que això ho feien en els cementiris? Oh, que guai! Perquè els cementiris els fan servir, com que no hi ha gaire espai verd, almenys a Edimburg en concret, ja no et dic a la resta d'Escòcia, els cementiris els fan servir de parc recreatiu. La gent se'n va a estudiar, com si fos el parc de la Ciutadella aquí a Barcelona. Oh my God. Doncs ho fan els cementiris. Doncs això està superbé. Aquelles coses curioses, fent recerca, he trobat un local que l'any 2017 oferia el primer Siesta Café a Barcelona, en què per 5 euros una hora podies fer migdiada, begudes i snacks il·limitats. Conxo, està superbé de preu. Però això era el 2017. I ara, en el mateix local, perquè és la mateixa adreça, han obert el primer restaurant on menjar, donde hacer la siesta en Barcelona. Epa! I és el mateix local. O sigui, el local està cridat. El deuen haver tancat i ara l'han reobert i això, comer i dormir en un mismo restaurant. I quan val, el menú? Ara t'ho busco. Mira'ns a veure què hi ha de menú. Entre 8 i 12 euros. Collons, està bé, 8 i 12 euros i a sobre pots dormir una estona. Marisc, Marisc? Bueno. Jo després de l'experiència gastronòmica d'avui potser no repeteixo. Una hora de migdiada inclosa al preu, diu. Perfecte. Amb cabines. Escolteu, que ens truca el Lluís de Vilanova. Parlem amb ell, a veure què ens ha d'oferir. Lluís, bona tarda. Hola, bona tarda. Des d'on truques, Lluís? De Vilanova. Des de Vilanova.
des de Vilanova. Clar, per això he dit Lluís de Vilanova, té tot el sentit del món. Bé, Lluís de Vilanova, però ens truca des d'un altre poble. No. Lluís, des de Vilanova. Perquè ara vaig en cotxe, però vaig amb el Mas Lliures. Perfecte, que no et multin per culpa nostra. A veure, tens informació sobre aquests restaurants per fer-hi migdiada? No sobre restaurants, però jo recordo de ja fa bastants anys, de l'any, parlo del 87, fins al 90 i alguna cosa. És que sempre es talla quan ens han de donar la informació. El 87, Lluís de Vilanova. I et feien la siesta mitja hora, 500 pessetes, et feien un massatge i et quedaves dormit amb una cadira ergonòmica. A on això, Lluís, que t'hem perdut? Això ho feien a Sitges i a Barcelona. A Sitges, de Duim i Barcelona. Es deia massajes a 1000. Home, sí! Sí, massajes a 1000, sí. Massajes a 1000, i tant. Jo me'ls va fer d'or, I de Sitges allà baix a la platja on hi ha l'apartotel aquell. I després a Barcelona en va obrir diversos i era un massatge que et feien mitja hora i, un ratet i et quedaves dormit mitja hora. Perfecte, ens encaixava. Lluís, moltes gràcies per trucar-nos. Una abraçada. En tenim més. Carmina, bona tarda. Hola, bona tarda. Des d'on truques? Des de Salitja. Des de Salitja. I tu quina és l'opció que tens? Bueno, les siestes a 1000, perquè també hi havia l'opció de només dormir. Mira. Siestes a 1000, Els massajes a 1000, amb opció a migdiadeta posterior, però, evidentment, tot això abans del canvi amb l'euro. El 87 no. El 87 van néixer els meus fills, i els meus fills, com a molt poc, tenien 10 anys. Però vaja, sí, massajes a 1000 i siestes a 1000. Per tant, diríem que la llum està inventant un concepte de l'any 80, no? Sí, de l'any 87. Bueno. Però que estan desús. Ara no s'utilitza tant. A veure, també ara hi ha molt de moda això d'unes càpsules, saps? El típic que veus com per internet, unes càpsules que tanques i et quedes allà clapant. A veure, però de l'individualisme. Jo el que vull és també en un lloc on xerrar tranquil·lament, saps? On trobar-te amb gent que jo, per exemple, a vegades vaig a alguns espais, dels quals no diré noms, on vas amb el teu portàtil i tal, i hi ha gent simpàtica, i pots parar-te a xerrar, així que suficient, no? Amb càpsules i coses d'aquestes. Gràcies, Carmina. De res. Adéu. Encara en tenim una, fem-ho molt ràpidament. Pere Josep, bona tarda. Hola, bona tarda. Hauràs de ser molt ràpid, Pere Josep. Quina és la teva proposta? Mira, és que antigament, no sé si encara existeix, havia al carrer Casanova, entre Gran Via i Diputació, o Diputació Consideració, no me'n recordo, un local que prenies, demanaves un cafè o un té, i anaves com una espècie de ninxo, que el podies estirar, i quedaves allà a fer la migdiada. Veus? Hosti, que guapo, l'experiència de morir-se només per un cafè, Sí, simplement prenies una beguda, la que tu volies, i simplement t'estiraves una estona amb un ninxo, francament, molt estret, molt petitó, però podies descansar enmig de Barcelona i estava bé. Ho hem de recuperar, Pere Josep. Escolta, moltíssimes gràcies, Meravellós. No es mereixen. Una abraçada. Adéu. Igualment, gràcies. Mira, ninxos. Que existien, Fa gràcia perquè aquest restaurant que he llegit que ara ha reobert, la informació que es va publicar posava: això sí, totes les cabines són individuals. Epa, que s'entengui, però d'un en un, Només la migdiada. No com tu el que proposes, que pot anar-se'n de les mans. Exacte, llum. Escolta'm. Doncs llum. Moltes gràcies, estimada. La setmana vinent. Adéu. Faltant 3 minuts per arribar a les 7 de la tarda. Nosaltres posem punt final aquí a la tarda de Catalunya Ràdio. Després de la publicitat arriba el Tot Costa amb la Sònia Gelmà. Nosaltres tornem demà a partir de les 3 de la tarda en una nova edició de la tarda de Catalunya Ràdio. Adéu, família, descanseu. Diumenge 27 de novembre corre la Jambuin Mundo Deportivo Gran Premi Allianz. Corre i inscriu-t'hi a jambuin.cat. Rebràs una samarreta tècnica Mizuno, avituallament oficial d'Aigües de Barcelona i amb el patrocini d'Allianz, CaixaBank, Loteries de Catalunya, Freedom, Soria Natural, Danone Yo Pro, Frit Ravitch, Hyundai, Solideo, Garmin, Barta i Coca-Cola. Ha arribat l'hora de ser més. Molt més. Això és el nou Super 3. Per als més menuts... Juguem! Això d'aquí són ovelles. Què fas, Mic? Soc S3. Espera, que això no és tot. I per a les nenes i nens més grans, el Super 3 creix. X3!
amb tot allò que t'agrada. Preparats per jugar! I, sobretot, gent com tu. Amics 3! El 10 d'octubre. T'espera el nou Super 3. 1, 2, 3, shot! Tot un món a les teves mans. Benvinguda! Benvinguda. Benvingut. Hola. Us diem a tots i a totes... Com va? Benvinguts. Endavant. Endavant, endavant. Passeu. Veniu. Entreu. Entreu. Ho tenim tot. Gairebé a punt. Bé, gairebé tot a punt. Hola. Perquè aquesta casa, casa teva, està i estarà sempre oberta gràcies a gent com tu. Gràcies a gent com tu. Sí, sí, gent com tu. Com tu. Com tu. Com tu. Com tu. Nova temporada de TV3 i Catalunya Ràdio. Us estàvem esperant. Us estàvem esperant. Us estàvem esperant. A la tarda de Catalunya Ràdio passen coses com aquestes. Va rodar 540 hores de metratge. Calia tenir les 540 hores per després poder... Home, jo crec que calia, i si no calgués no ho hauria pas fet, que moltes vegades són imatges interessants, però moltes vegades no. Clar, si fossin totes bones, hauria fet una pel·lícula de 500 hores, o de 40, o de 50, però no, resulta que les que són del màxim nivell són les 2 hores 45 que teniu a la pantalla, a la pel·lícula definitiva. Pacifiction, tots al cinema, quan tingueu la La cosa. millor pel·lícula d'Albert Serra, no? Això. Sí, això vol dir molt i molt en comparació amb totes les que poden trobar al cinema, que pugui fer la més mínima competència amb aquesta. I et dic que no n'hi ha cap ni de lluny. Et cedeixo l'eslògan, La millor pel·lícula d'Albert Serra, Pacifiction. Perfecte. Amb tot el que implica. Amb tot el que implica. De 3 a 7, la tarda de Catalunya Ràdio. Amb Òscar Fernández i Elisenda Querol.